L'alcalde de la Torre de l'Espanyol ha rebut amb alegria continguda l'anul·lació de la llicència d'obres de l'abocador de Riba-roja d'Ebre, que va entrar en funcionament ara fa 2 anys. Joan Juncà, que era el portaveu del Front Institucional contra el Dipòsit, creu que tant l'empresa com l'Ajuntament de Riba-roja apel·laran al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Però l'alcalde ha deixat clar que els ajuntaments contraris volen arribar fins al final per aconseguir el tancament de l'abocador. Sí, evidentment, sí, així vam començar i la idea és seguir fins al final. Cal tenir en compte, evidentment, que els ajuntaments que presentem aquest contenciós tenim un nivell econòmic limitat, com segurament l'empresa ens supera en aquest cas, però evidentment farem tot el possible per arribar fins al final i que això acabi tancat. Hi ha altres casos a Catalunya, com és el cas de Vaca Morta, que anys després d'inclús de finalitzar la seva operativitat els hi fan buidar, però és evident que aquí s'ajunten molts interessos, tant econòmics. Al final el negoci dels residus és un dels negocis més foscos i que més rentabilitat dona a les empreses i evidentment a part del govern de la Generalitat o el govern de la Generalitat també li interessa tenir-ne un perquè n'han de tenir, ja que no ens aboquem cap a una política de residu zero, sinó que seguim enterrant i cremant. Doncs és evident que segurament al govern també li interessa i a veure quina postura pren i si realment també presenta al·legacions al Tribunal Superior de Justícia. Juncà no ha amagat el seu desencís amb la Generalitat. De fet, ha criticat la Tebio de la posició del govern, tot i que el conseller Damià Calvet i el president Quim Torra es van comprometre a evitar l'obertura del dipòsit de Riba-roja. Vam tenir la visita en aquell moment del senyor Calvet prometent-nos que això farien el que fos per aturar-ho. Inclús el president Torra, en seu parlamentària, va dir que no permetria que es fes l'abocador de Riba-roja i al final els fets parlen per si sol. Van donar tot el vistiplau, tirar endavant. Inclús l'altre dia vam veure una notícia a la premsa de la banda de Lleida que la Generalitat inclús presentarà recurs al Tribunal Superior. Per tant, els fets parlen per si sols i per tant al govern li interessa. I doncs la sensació que no t'escolten, que com sempre, o com que es diria sempre, al sud som l'abocador, mai millor dit, i els generadors d'energia i que no sembla que interessem per massa més cosa. El jutjat contenciós administratiu número 1 de Tarragona ha donat la raó als 12 ajuntaments de la Ribera d'Ebre i el Segrià que van portar el cas als tribunals. La llicència d'obres era nul·la perquè no justificava la ubicació del dipòsit al paratge de les Valls, en sòl de protecció especial. Per Juncà, la justícia ha actuat massa lenta i el mal ja està fet. De fet, nosaltres vam demanar cautelars preveient que això cauria de la nostra banda i no ens els van denegar. I com realment és un reflex del que passa moltes vegades en aquest país, que la justícia té els seus tempos quan li interessa i en aquest cas doncs, han passat 2 anys, el mal està fet i ara tocarà batallar-ho, seguir-ho batallant als tribunals i en un cas que definitivament ens donessin la raó, això quedarà una petjada imborrable al territori per molt que al final ens doni la raó i aconseguim tancar-lo.